Benvinguts al Manuel de Pedrolo. Aquest institut té molts premis on es poden veure l'entrada de l'institut. L'institut consta d'una consergeria on es justifiquen les faltes. També hi ha una cantina a la planta de baix de l'institut, on passen el pati els alumnes i els professors. La planta de baix té les classes de primer, segon i tercer de l'ESO. I també té una aula de dibuix. A part, es fan classes i s'estudien tot tipus d'assignatures, com matemàtiques, ciències socials i optatives, com poden ser imatge i so, francès, etc. També tenen un taller de tecnologia i una aula d'informàtica. Pujant per unes escales molt amples, a la segona planta de l'institut hi ha un laboratori de biologia i un altre de física i química, amb un passadís molt ample i taquilles, amb classes de quart d'ESO fins a segon de batxillerat on fan orientacions per a següents anys, tallers i optatives com informàtica i audiovisuals. A la part de fora de l'institut hi ha un aparcabicis. Tenim un pati molt extens de terra, amb una pista al costat on hi ha 4 cistelles i 2 porteries per a fer gimnàstica o jugar a l'hora del pati. També hi ha un altre pati de terra molt gran, a l'altre costat de la pista, amb 2 porteries al costat per poder jugar, a part d'un gran gimnàs on tan diferents activitats podem fer. També es fan excursions a diferents països com a Grècia i Itàlia, i també sortides a esquiada i crèdits de síntesi.